Fitel Network us ofereix aquesta notícia. Més de 600 instàncies són les que ha entrat a l'Ajuntament una representació dels alumnes dels instituts Sant Quirze, Coll i Rodés i de l'Institut Escola per demanar un reconeixement a Joan Castelló, l'únic lloretenc que s'hagi conegut fins ara, que va ser deportat i torturat a un camp de concentració nazi d'Alemanya. Hem fet una recol·lecta de vots per fer a un ex-resident de Lloret, Joan Castelló, que va estar en un camp de concentració i va ser alliberat el 5 de maig i va estar al camp de concentració de Mauthausen i volem fer-li la Stolpsteiner per commemorar-lo. En Joan Castelló, ja que va estar a la Guerra Civil i va ser alliberat i va ajudar a defensar el nostre poble. Molt bé. La família vivia al carrer de les Taronges i és allà on es demanarà de posar un Stolperstein, o pedra de la memòria en català. Es tracta d'un petit monument en forma de llamborda daurada, elaborat per un artista alemany en memòria de les víctimes del nazisme. Es posa a la vorera davant del darrer lloc on va viure la víctima abans que l'arrestessin o la deportessin, i ja n'hi ha més de 75.000 repartides en més de 1.800 ciutats de diferents països. Tot i que el procés pot trigar uns mesos, avui aquests alumnes han iniciat els tràmits per poder tenir el primer Stolperstein a Lloret de Mar. Hem vingut a entregar les nostres, la demanda, la instància que tenim sobre que volíem que commemoressin aquí a dins de Lloret amb aquest petit monument que s'està utilitzant bastant en Joan Castelló, ja que al ser l'única persona confirmada de Lloret que va anar als camps de concentració em sembla una part important de la història i no sols commemorar-ho a ell, sinó el que va passar ens ajudaria a que aquest moment de la història tan important no mori mai i que la gent segueixi tenint consciència de tot el que va passar. A nosaltres ens va arribar la informació des dels professors que van contactar amb altres escoles i ho vam utilitzar per fer un treball. Llavors, des d'aquest treball, el que feies era buscar informació sobre aquest home. Buscaves d'on era, una mica la seva vida, on va viatjar després de la guerra i així. Llavors va ser una mica de molts llocs que vam trobar. Molt interessant que els instituts s'interessin per la memòria històrica dels lloretencs i de les lloretenques, dels històrics que ja no estan entre nosaltres i que recuperem, rescatem aquestes, insisteixo, històries perdudes o oblidades de gent que va lluitar contra el feixisme en un moment que no era fàcil, i que per això van ser represaliats i en el cas d'en Joan Castelló, una persona que va ser deportada a un camp de concentració.